Un sol pàl·lid es banya en les aigües fangoses sense que la imatge em dingui res que no sàpiga. Que tot és fugaç, que gairebé tot torna, que ara també escriuria, com sempre, que no tinc cap estri a mà, que hi ha un sentit per a cada cosa, no tant per als pensaments que em fiblen, que no hi ha certeses ni incerteses, només indecisió i desig, un llac que es buida, un riu que el torna a omplir. He escrit sempre més poesia que no narrativa, i tot i que havia escrit algun relat breu, algun relat que fins i tot l'any 2001 o a principis del 2000 havia sortit publicat en algun lloc, he escrit sempre tant narrativa com poesia, però més assíduament poesia. I Marges, la novel·la, de fet, havia de ser al principi una mena de recull de textos més aviat poètics. El que passa que va acabar esdevenint una novel·la, en fi, que té bastant de poètica també. I una mica com la ressaca de Marges va sortir el primer recull de poemes, Tot esperant la riuada, que de fet alguns dels textos estan molt lligats amb Marges i d'altres no, d'altres ja obren un camí que potser ara tanco amb aquest llibre d'ara amb el pes. Nil nimis es titula, una màxima llatina que vol dir no res en excés. Nil nimis. Mentiria si no digués que peso 87 quilos i 300 grams, que amb prou feines arribo a fer 9 pams, que menjo i bec de gust i em malabeso aquesta solitud sense lligams que l'Anna i jo gaudim. I quan la beso enmig d'una fageda, quan sospeso què tenim, què perdrem, ofego els brams. Potser per això, enmig de la nit, protegit darrere un tou de silenci, espero el moment just, que tot comenci, el col·lapse d'un astre, l'esclafit, algun cataclisme humil, petit, no res en excés, deia Terenci. Els temes, de fet, són els que sempre m'interessen i sobre els quals escric, a banda de, evidentment, la trajectòria humana vital d'un personatge o en el cas del jo poètic de mi mateix, és el país, és el paisatge sempre molt present, el paisatge en els textos que escric. La mateixa creació literària és una cosa que m'interessa i sobre la qual escric, i en el pes diria que té justament un pes més elevat que en els altres llibres, un pes fins i tot com un tema que està en segon pla però que travessa tot el llibre, i després amor, vida, mort, tots aquests temes universals que són els que m'interessen. El país i potser també la crisi que hem travessat. Pesa l'absència d'aire, em pesa el que miro, el que penso. Tot és pes i gravetat quan no sé cap on adreçar el proper pas. Pesen els propòsits, la carn que arrossego, pesa el no res. I tanmateix, eteri, un somriure esbosso quan te'n poses al costat, abocada a la finestra, i junts, admirant els núvols baixos, traçant els propers passos, mesurem el pes del món. La idea una mica sorgeix del fet que nosaltres venim a la vida sense pes, lleugers de tota càrrega. Nosaltres naixem i aleshores, a poc, el fet de viure ens va carregant de pes per les decisions, per les idees, per tot allò que ens va passant, per les relacions que establim, un pes físic també, és a dir, que viure és carregar-nos d'un llast, d'un bagatge, d'un pes determinat, el pes nostre, de nosaltres mateixos, i el pes també de l'entorn, del país on vivim i del moment en què vivim. I és una mica tot això que intento explicar en el llibre. Ja no som a temps de morir ben bé joves, atrevits, ignorants. Donem-nos, doncs, el plaer de gaudir d'aquests anys en què no cal encara preparar la mort, pensar-hi gaire, si no és que un desig ocult, tampoc no gaire intens, de tant en tant ens la recorda. I trobem la manera de mantenir allunyats envelliment i envelliment, que junts esquivarem els esculls de la baixada. Som les nostres tries.